Ja estem així, Eva García. Bueno, nosaltres no s'han manejat així. No. Però la que ja tenim així és la nostra doctora. Com ha anat el Nadal? Ha anat. Com ha anat la nit de Nadal? Molt bé. No em vaig fartar molt, però al dia de Nadal sí que em vaig fartar un poc Sí, més. Puigero? Ai. No, Puigero no, el que havia sobre de la nit. O sigui, no te fartares ese dia ja per al dia següent. Sí, exactament. Perquè com tenia que preparar-ho tot, no em va donar temps a tastar-ho, però després al dia de Nadal vas a dir, això sí que me'l menjo avui. Ja. Pues jo me vas fotre un Puigero. Jo també. Com toca. El dia de Nadal. En pilota i tot, que bo. En pilota, Jo també. Bueno, en tot. En els cigrons, en el tocino, que ara no me'n recordo com se diu en valencià, en tot, no m'ha faltat de res. Què em voleu donar, metge? La botifarreta, la botifarra de Nadal, que és una botifarra blanca que jo no sabia, que és típica de Nadal, Sí? de Jo Puigero no sabia valencià. Sí. I per descomptat el plat d'arròs, clar. Que bo. Bé, jo no sé quantes calories, em vaig recordar de tu. Després no vas sopar. Bueno, me vas menjar 2 mandarines. Home, ara jo de segur que soparé, perquè m'ha entrat una fam. Sí, no? Sí. Bueno, no mos Superlar. pegues la bronca encara. Ara quan passe... Ara la setmana que... Bueno, quan passe el dia de Reis... El dia de Reis, me costa dir-lo, perquè jo sempre he dit el dia de Reisos, però bueno, el dia de Reis... Jo també el dia de Reixos. Sí, però ara no se clavem els problemes de la llengua, que vols que te diga, jo tota la vida he dit dia de Reisos. Bueno, no, pues toca dir dia de Reis. Ja posarem a dieta, que és el que toca, anar de rebaixes i posar a dieta. Que anar de rebaixes és un esport, eh? Ja t'ho dic. És un esport de risc, moltes vegades. Sí, Bueno, avui Sobretot el primer dia. parlem dels mites de la medicina. Sí, perquè quan vaig començar ja fa més de 3 mesos, vas dir que hi hauria un dia que parlaríem això de que diríem si els mites, havia gent que volia saber l'explicació d'algunes coses i vas dir, està bé això de donar explicació a aquestes curiositats que té la gent de i això per què es produeix, i això serà veritat, això que es diuen. I era una explicació que en queden molts mites, però harem cada 2 mesos o 3 farem un programa d'això, de mites de la medicina. Això serà Me pareix molt Mites bé. de la medicina. Me pareix molt bé. És veritat que si vas descalç te refredes? Pues no, o sí. No. Però és un... És que jo vaig molt descalç, m'encanta anar descalç. A mi també. Oh, Sí, però això és el que diuen totes les mares als seus fills quan són xicotes, de posa les sabates que si no Que te vas a refredar. Sí, te vas a refredar. I això és un mite. A més, és que per a les mares que estem per casa, els xiquets que anen descalç quan són més xicotets, diuen que són més intel·ligents, segons un estudi que Ara hem m'ho fet. explique jo tot. Ja. Jo sempre anar descalça. Sí, clar. perquè diuen que la sensació, hi ha un desenvolupament sensorial de la sensació d'anar en els peus nus per terra, a més que enfortim els muscles dels peus, i a més que diuen que, jo crec que això és de quan anàvem descalç quan érem primates, de que dona sensació de llibertat. I això contribueix a que el xiquet tinga un desenvolupament que d'una altra vegada no el tindria. Però l'explicació científica és que realment el que és el refredat, que el vàrem parlar ja fa setmanes, de la grip i el refredat, és un virus. I els virus, mamàs, els virus no entren pels peus, eh? Claro. Exactament. Entonces, doncs per a produir el refredat té que tindre un virus. Quan realment per a que el virus es desenvolupe té que haver no sols té que colonitzar, sinó que també té que haver una disminució del sistema immune. Quan l'aire fresc i que entra dins de les fosses nasals, hi ha una vasoconstricció i això de la mucosa, i això sí que pot produir que el virus colonitze i es desenvolupi i produïsca la malaltia. Però això és perquè està en contacte amb el virus, no, perquè en contacte amb el virus estem contínuament en superfícies que estan contaminades, que per evitar-ho tenim que tindre una higiene mínima, o
sobretot, i és essencial per a tindre contacte amb el virus, tindre contacte amb una altra persona que estiga malalta. Si en casa estan tots sants, si no hi ha ninguna persona que estiga refredada, això d'anar descalços no té res a veure. És més, això de... A soles ens podem refredar si estem en contacte en aire fred que trep per les fosses nasals, però això de que si ixes al carrer amb el monyo mullat o que anes descalç, això és mentira. No, és totalment fals. Un dia parlarem dels peus. Els peus. Sí, perquè és superimportant. Ahir ja el van nomenar. És que és molt important. Els peus. Sí. Perquè n'hi ha moltíssima gent, i sobretot els homes, que no es cuiden els peus. Des de la pròpia higiene del peu, és a dir, des del poder netejar-te bé el peu, el llevar-te els callos, fer-te una pedicura, però no una pedicura de les ungles dur les boniques, no, són més coses de dones, no? Però de cuidar-te el peu, de llevar-te els callos, de tot això, és molt important perquè en els peus diuen que està tot. Jo de tant en tant està tot. Que és una part molt sensible. Que té moltes Sí. terminacions nervioses. Jo no ho sé, jo te dic una cosa, a mi m'han fet fa temps, vam fer una moguda en els peus, un massatge d'estos de reflexiologia i tal, i tocant-me una història del peu, i jo no havia parlat, me diu, ¿a que patis el riñó? I dije, pues sí, és de veres. Diuen que en el peu, bueno, pues més o menys, Sí. no ho sé. Entonces, un dia tenim que fer un especial de peus. Un especial de peus. Jo sí que tinc sempre molta curiositat en aquesta ciència, sempre, perquè realment no sé exactament d'on és, no sé quina és la seva cultura, no sé quin és l'origen, i a mi sí que m'agradaria, és més, sempre m'ha interessat això. Pues mira, jo en un viatge que vaig estar a Àsia, concretament a Xina, igual que si en Espanya cada 10 metres tenim un bar, en Xina, en la Xina, cada 10 metres tens un lloc on te fan massatge de peus. Massatge de peus. Que bé. Tot el món se fa un massatge de peus, és de veres. I, pues, oye, els xinesos també no el concerten, Ahí él dice. Sí, sí. Damunt la taula. Home, jo crec que té que ser bo i que a més té que ser molt sa perquè quan et fan un massatge les endorfines que tens, aquesta pujada d'endorfines que tens al teu cos, això té que ser boníssim per a la salut, jo estic segura. Estic segura. A més, és que a mi sempre m'ha agradat, passa que així a la medicina clàssica que així tenim a Europa, això no s'estudia, això s'estudiarà a la medicina xinesa o tal vegada a l'Ayurveda que s'estudia a la Índia, però sempre m'ha interessat això. Bueno, després d'este KitKat d'Alejandro García, és veritat que la xocolata pot substituir el sexe? Home, Així tot el món menja xocolata, Per lo tant, saps? Home, jo, científicament, anem a fer l'explicació, però jo no sóc molt pro que substituïsca, sinó que siga una cosa que puga ser combinable. Perquè jo crec que el sexe no es pot substituir per cap, però, a veure, la xocolata, però té que ser negra, perquè la xocolata en llet realment és més greix que una altra cosa. Però la xocolata negra d'un 60-70% de cacau, el que té són components que són euforitzants, estimulants. Per exemple, hi ha un que és la feniletilamina, que és... La què? Feniletilamina, que és... La què? No, la feniletilamina. Feniletilamina, que és un component que a més és de la família, com cosí a les amfetamines, i que és un neurotransmissor que realment nosaltres el podem metabolitzar perfectament, que produeix sensacions d'eufòria i benestar emocional, és a dir, produeixen com felicitat, no? A més, és que està estudiat que al cervell de les persones que estan enamorades hi ha grans quantitats d'aquest neurotransmissor. És un precursor, és a dir, això el que fa és que activa la dopamina, i la dopamina és el neurotransmissor, la substància que està relacionada
l'amor romàntic. Per això es diu que és el neurotransmissor com de l'amor, de l'enamorament, de les persones que estan enamorats. A més, tenim estimulants com la cafeïna, la teobromina, que a més la teobromina serveix també per a la tos. O sigui que és quasi més efectiu que la codeïna, que s'utilitza per a la tos, als sirops per a la tos. O sigui que si teniu tos, un poquet de xocolata negra i funciona també. Això sempre me'l feia a mi, Sí? m'abuela. A mi no. M'abuela M'hauria Amparito. agradat. De tota la vida, perquè jo era molt al·lèrgic. De xicotet, ara soc menys, però era molt al·lèrgic i era un poquet asmàtic i tal. Y entonces, cuando estabas en una casa que entraba un poco de pols, que té un poco de pols i tal, que som al·lèrgics a la pols, sabem el que és. ¿Vale? Y de xicotera tenia més acentuada. Entonces, per la nit, pues, a lo millor pues, me donava un ataque de tos y siempre un trosset de chocolate Dolca, que tu no el coneixeràs. Me sona. Te sona? Me sona. El Dolca, que era una tableta, espera, moment. Rememorar. Moment de Però me sona, rememoració. Que era una tableta de chocolate que era groga en ratlles grogues i negres, ¿vale? Chocolate Dolca. Pero tenía que ser negre. Sí, sí. Oye, y se te daba la tos. Era una cosa. Sí, sí. Ho veus? Remedio de les abuelas de tota la vida, de les iaies. No, molt bé, me pareix molt bé, perquè està boníssim. És com quan estàs congestionat un tros de ceba al costat de... Ai, això no m'agrada tant. No t'agrada tant per l'olor, però funciona de categoria universal. Jo que sóc asmàtica, funciona, sí, m'ha de sentir. Mira, Dolca. El Dolca, ahí estamos. No, qué no, grande. Òscar, que el col·le Es que encara n'hi ha Dolca. Son grandes en realización. El Dolca, correcto. Sí, Que encara exactament. n'hi ha Dolca. Ma abuela el compra. Sí, que no ten sucre. Sí, encara n'hi ha. El format ha canviat un poquet, però l'emblema este de les ratlletes, jo crec que abans, més antigament, era tot l'envoltori, eren les ratlletes que els nostres telespectadors poden veure a mà dreta. El Dolca. Sí, sí. Xocolate negro. A més, el millor. Molt Sí. bo. Vale. No tinc accions, el Dolca, ni molt menys, però és que m'han recordat a mi a la meva iaia, sí. Bueno, després d'este moment... Sí, a més el xocolate, que l'anava a dir, això de que té propietats antidepressives, sí, perquè conté triptòfan, que és el precursor de la serotonina, que això és el que s'allibera durant el sexe, quan estem prenent el sol, i que és la substància de la felicitat. És més, els antidepressius funcionen perquè hi ha una disminució de la serotonina al cos de les persones. Hi ha un desbalance al cos de les persones que tenen depressió. Per això, quan estem en aquestes èpoques depressives i lleugeres i prenem un poquet de xocolate, com que Ara funciona. m'expliqui jo aquesta imatge d'una dona que l'ha deixat el nòvio amb el gelat de xocolate veient la televisió. Això. No, i moltíssima gent que això, i ho podem comentar, que n'hi ha moltíssima gent que diu jo, abans d'anar-me a xitar-me, necessite un trosset de xocolate. Això per què és? Perquè tampoc crec que siga perquè és una persona depressiva, o perquè és un vici que s'ha agarrat, o perquè relaxa... Sí, no perquè sé. a més... Sí, perquè també allibera endorfines, que també són les que s'alliberen durant el sexe, Claro. però aquestes endorfines que s'alliberen són les que ajuden a conciliar el somni. A més, també està un poc és la suggestió de les persones, perquè el xocolate sempre està associat a moments, a bons moments, a bons records. No sé si m'enteneu. Els torrons de Nadal, a quan te lo donava la teua iaia... Exactament, o per exemple, si t'han fet un present, o el que siga, i sempre el tenim com associat a un bon record, sempre. També és un poc de suggestió. Més coses, més mites. Per què quan t'operen de la gola, això és de veres, és bon menjar gelats, i si són de gel millor, te deien. Exactament, si són de gel millor. Perquè quan, per exemple, hi ha una operació que pot ser perfectament de la boca o de la gola, que a més el tenim que incloure, això és que vull que quede clar, incloent tota la faringe, perquè la faringe es comença al nas i acaba
a la gola, realment. No és a soles el que tenim així, que podem veure a través de la boca, sinó es comença al nas i acaba així. Quan, per exemple, les típiques adenoides o conegudes com vegetacions. Com s'anomenen? Adenoides. Adenoides. És que em vaig Les mal operar en vegetacions. això. A meu xamà també, Exactament. perquè a més és molt molest, eh? Sí. És horrible. Sobretot als xiquets. Als xiquets. Quan el fan hi ha una inflamació, com a totes les operacions hi ha una inflamació i com per a tot, per a una desinflamació s'utilitza el fred local. La manera més ràpida de posar fred local a la gola i a la boca, posar un gelat. A més que és més pràctic, és una manera més directa de posar el fred directament i a més com està bé perquè a tot el món o a quasi tot el món li agrada un gelat de quan en quan, saps que el compliment te l'asseguren. Això de segur i això que l'operació, la recuperació és molt més ràpida, clar, si el compliment és... S'utilitza com a antiinflamatori, realment. Sí, clar, perquè tu, per exemple, si tu te fas mal i se t'inflama, per exemple, la cama, tu què et poses? Directament un poquet de gel? Això és el mateix, però com tu te poses gel dins de la gola en un gelat? Perquè, clar, dins de la gola pots dir un gel, sí, però el gel no acaba d'arribar a la gola, però el gelat sí. Perquè quan badallem, és de veres, perquè es contagien els badalls, i això és de veres, i ve una malícia quan uno bosteza, cuando uno bosteza, oye, enseguida pasa palabra, todo el mundo se pone a bostezar, ¿eso por qué es? A veure... O si és cierto. Sí, és cert. És que això dels badalls com que està estudiat però no està estudiat. Fan estudis però com que no acaba de quedar molt de clar. Per exemple, anem a explicar realment el que és un badall segons la medicina. És un acte involuntari, totalment involuntari, a més que no pots fer-ho, per exemple, no pots fer un badall a mitges. No pots, quan es comença, acaba. Sempre. Tu es comences a fer el badall i no te quedes a meitat. A mi m'han trencat algun que altre, Sí, però és molt difícil perquè és una pauta fixa totalment, és una acció fixa. És a dir, és una pauta fixa d'acció, és a dir, és una acció involuntària més innata que és com un tot o res. Quan es comença, acaba sense interrupció. Per això a medicina hi ha una llei que és la llei del todo o nada. La llei del tot o res, això és el que és. Només és que el moviment és s'obri la boca, s'obri les mandíbules totalment, àmpliament, s'inhala profundament i després s'expira, però no tot el que has inspirat. No s'expira tan profundament i després es tanca. I durant el badall es fan moltes coses. Per exemple, es relaxen els muscles de la cara, es posa el cap arrere, es fan coses que nosaltres no tenim en compte. Això el fan no sols els éssers humans, els badalls també són dels animals. Exactament. Normalment el badall sols ocorre, per exemple, quan hi ha avorriment o fatiga, o inclús estem estressats, o quan tenim ansietat. Per això de la fam, normalment la fam és perquè tenim un poquet d'ansietat. I a més que el deien que es contagia entre éssers humans, però dels animals als éssers humans també. Jo crec que si teniu gossos a casa, molts gossos quan estan badallant i la gent, tu dius, ui, i també badalles. És un contagi també entre els animals. I com he dit que no el pots deixar a mitges, però les teories és que no estan del tot clares, perquè uns diuen que poden ser perquè quan tu badalles omplis els pulmons i augmentes l'oxigen a sang i el que fas és disminuir el diòxid de carboni a la sang per oxigenar el cervell. Altres persones diuen que és per a relaxar els muscles de la cara, altres persones diuen que és per a regular la temperatura corporal i del cervell, és a dir, que tens com
calentament del cervell i en el badall el que fas és disminuir-la. Altres persones diuen que són provocats per neurotransmissors, és a dir, hi ha una acumulació de neurotransmissors que també, a més, fan altres accions que estan relacionades en emocions, estan relacionades en els canvis d'humor, en la fam, però realment una teoria exacta no està clara del tot. El contagi per què es fa, com estàvem parlant dels animals i els éssers humans, es creu que és per empatia. Per les neurones espill. Neurones espill. Sí. Neurones espill o especulars, és a dir, les neurones espill el que fan són la base de l'aprenentatge en els éssers humans, és a dir, el que fan és que s'activen neurones quan, per exemple, tu observes un moviment i el fals. És a dir, un exemple. Quan un bebè plora, altre bebè plora. Això són les neurones espill. Per exemple, quan tu veus una ferida, tu sents que també et pot... Te dona dolor. O quan un comença a rascar-se, tu també te comences a rascar. És de veres? Sí. Tot això el fan les neurones espill i són la base de que nosaltres, de que els bebès puguen aprendre dels adults, perquè sense aquestes neurones no podríem aprendre. És a dir, si a ti te fan un moviment, com el vas aprendre si no pots repetir-ho? Això ahí és on actuen i on s'activen les neurones espill i es creu que pot ser per això. També s'ha dit que pot ser, per exemple, per suggestió, però com que pareix que es comença a creure en la teoria de que pot ser per això, perquè als animals s'ha vist que hi ha que és per una teoria de sincronització de moviments anímics, és a dir, que creuen que és de quan nosaltres hem evolucionat i ara no fa res, però ha quedat aquest rest de quan eren animals, de quan érem primates, de que el que feien entre els animals era... repetir-se o sí, per exemple, perquè tu es començaves i el que feien és repetir comportaments, per exemple, a ti te'n donava somni per a que tots els d'un mateix grup anaren a dormir i al revés, per a que es començaren l'activitat, perquè nosaltres, per exemple, badallem quan anem al llit o quan ens alcem, normalment. Sí. Per això es feia, com una comunicació no verbal entre els animals d'un mateix grup. Bé, i acabem, perquè anem ja mal de temps, el per què tenim que esperar 2 hores per fer la digestió. Sí. Abans de banyar-nos. Encara que això, cada any diuen una cosa. Explica't. Això de que es talla la digestió, que sí que és cert. Durant la digestió, que realment és que el sistema digestiu durant la digestió es porta tota la sang, no? Hi ha molta sang. Si durant aquest procés, per exemple, el cos es somet a una temperatura molt baixa, bruscament la sang que estava al sistema digestiu se'n té que anar per a evitar la pèrdua de calor i es té que repartir per tot el cos d'una manera molt brusca. I aquesta pèrdua de la sang el que pot produir és que de sobte es detenga la digestió, pot produir mareig, pot produir nàusea, però això no sols passa, per exemple, a que tingues que anar-te a banyar. També per això, després de menjar, si te'n vas a fer un exercici intens, la sang s'anà als muscles i també te'n pot donar això. No és que el tens que evitar banyar-te 2 hores després de la digestió, no, però tens que fer-ho no bruscament, sinó poquet a poquet. Mullar-se un poquet així darrere del coll, en les mans, també se diu. Sí, realment a les zones on hi ha més quantitat de calor. És, per exemple, al coll,
així darrere de les muscles, de les cames, per exemple, a les zones on veig que més calor A mi sempre m'han al dit cap. darrere de les orelles, m'han dit sempre. Sí, perquè així és on hi ha sensors, tenim sensors a les venes i a les venes i a les artèries. I a les artèries. Molt bé, Sheila. Escolta, molt interessant, com sempre, tot el que mos has contat. Gràcies. Acabem ja. La setmana que ve no se vegem. No se vegem. Esperarem És el un dia poquet abans de més. Reis. El dia abans de Reis, perquè se n'anem a descansar Sí, un parell un de poquet. dies, un poquet. El dia 7 Però després tornarem en tornem, directe. El dia 7. Home. El dia 7 ja estarem així. Anem a tirar-nos en falta, jo ho sé. Com les rebaixes, no te vaig a contestar. Que sí, Eva Ja m'anaves a García, dir que no. Sí, però se n'anem a descansar un poquet, Sí. des del dia 31, el dia 31 sí que estarem amb tots vostès, des del dia 1 descansem un poquet i el dia 7 tornarem, per tant, se vegem la setmana que ve no, la La següent, següent. d'acord? 8:15, fem una pauseta per la publicitat i tornem amb més coses, que tenim moltes coses que contar-vos.